Cardona va viure aquest cap de setmana la segona edició de la Teixidora, una festa per retre homenatge al comerç local. Diferents parades de gastronomia i de petit comerç van decorar la fàbrica del paperer que es va guarnir per a l'ocasió. La festa va durar tot el dia, on la Unió de Botiguers i Comerciants de Cardona va preparar un seguit d'activitats de comerç, gastronomia i música a la llera del riu Cardoner per donar a conèixer els seus productes. Perquè normalment tendim a pensar que aquella botiga ven allò i no ven allò altre, o aquest producte de servei al restaurant fan allò però poder allò no altre, i això ens encasillem en un poble. En canvi, d'aquesta manera, doncs, traiem tot a fora i la gent pot veure què és el que tenim a dins de la botiga. L'objectiu de fer-ho a la fàbrica era per rememorar a totes aquelles persones que van treballar en aquest espai durant anys, el seu esforç i la seva dedicació després d'anys de producció a ple rendiment. Aquesta, doncs, enguany és la segona edició que té un punt de novetat. Com a novetat, sobretot el canvi de música i sobretot la caca de la vaca, que ho hem fet com a novetat i deixarem sortir una caca amb un camp que tenim aquí al costat i sortegem. El guanyador representa, s'emportarà 2.500 euros per comprar el comerç local. D'aquesta manera també donem una mica d'empenta al comerç local, que ara està passant un moment complicat, més poder que el que hem passat fins ara. En total hi va haver més d'una vintena de botiguers i restauradors de la UBIC, on expliquen que és una gran oportunitat per donar a conèixer els seus productes. A la gent que poder no entren a la botiga, o com jo, que no tenim botiga física, donar-nos a conèixer tot a Cardona i el turisme que hi pugui venir. Vull dir, hi ha gent que millor no et coneixeria perquè no tens un local físic i llavors doncs, et dones a conèixer per tota aquesta gent i llavors doncs, ja és un contacte més a tenir en compte. A més, a la nau interior es va dur a terme un programa de ràdio conduït per Mercè Llimona i que va portar el nom de Ràdio Teixidora, amb entrevistes a persones conegudes com l'actriu Mont Plans, l'actor Miquel Gelabert, entre d'altres.